retaule del centenar de la ploma de Marcel de Saxe. Andreu Marcel de Saxe era un pintor alemà, possiblement originari de Saxònia, establit en València a finals del segle XIV. La seva vinguda a València, on es documenta actiu entre 1393 i 1420, marcà l'inici del gòtic art nacional en tota la península. Aquest establiment remitís directament a l'importància de la ciutat en aquella època a nivell europeu, d'una banda, i a l'existència de llaços comercials i marítims en el nord d'Europa des de l'àrea valenciana. Entre les obres de Marcel de Saxe destaquen Incredulitat de Sant Tomàs en la seu de València i, sobretot, el gran retaule de Sant Jordi, objecte del nostre comentari que es conserva en el Museu Victòria i Albert de Londres. Pintada la taula entre 1400 i 1420 al temple, el tema central és la lluita de Sant Jordi beneït per Déu contra el dragó, dins del marc històric de la batalla del Puig, on apareix junt al rei Jaume I el Conquistador. L'obra fou encarregada per una institució civil, el Centenar de la Ploma, per a l'oratori privat de la seva seu central, situat on actualment està el Teatre Principal. L'importància de la Companyia de Ballesters del Centenar de la Ploma a nivell civil radicava en la seva funció d'acompanyament de la Real Senyera del Regne de València en totes les batalles i allà on anara. El seu nom, de la ploma, venia del seu vestit, en el qual s'incloïa en el caisco una ploma. Les seues missions més habituals foren les de pacificar les zones de població morisca i qualsevol agressió contra el territori valencià. La simbologia del retaule és ben clara. La lluita contra el mal simbolitza tot el que agredeix contra el regne, al mateix temps que el marc històric de la batalla fa referència a Jaume I com a fundador del regne cristià i creador de la companyia. D'una altra banda, Sant Jordi és el patró de la pròpia companyia dels ballesters. Destacar en l'aula central la desaparició de la Real Senyera del Regne, a la qual protegia la companyia d'entre les banderes que encapçalen la pintura, fruit de les restauracions més recents, i encara visible en les primeres fotos en blanc i negre del retaule. D'una altra banda, en la batalla del Puig, el rei coronat, vist en les barres d'Aragó, armes que també ostenta la montura. Sant Jordi en segon pla, en cabell ros, lluís la creu de Sant Jordi, símbol del cristianisme. La presència dels dos en el mateix marc escènic al·ludix a la benedicció divina a l'empresa del rei. Al voltant d'esta escena central es desenrotllen unes altres escenes menors que narren la vida i martiri de Sant Jordi. Per tant, aquesta obra és producte de l'importància del Regne de València a nivell comercial i marítim des de meitat del XIV fins a finals del XV, aixina com l'ascens en importància d'una institució netament valenciana com és la Companyia de Ballesters del Centenar de la Ploma del gloriós Sant Jordi.